Xicotets, grans i mitjans. El teatre va a començar. Per favor, però per favor, tanqueu la boca, apreteu el cul i les mans ben quietetes. I per als més grans, apagueu ixos aparells tan sofisticats. Si no, jejejeje. Una bella bruixa lleig i barbada collia bolets verinosos en el bosc. De sobte, en la revolta del camí, es troba un cabasset. Guai, què faci un cabasset? A veure què hi ha dintre. Però si és una bebè. Ai, mare, a mi que no m'agrada res ni ningú. Només em faltava això. Espantada pels crits de la criatura, la bruixa va fugir corrent. A la nit esclata una tempesta. L'aigua va caure a porjalades sobre el bosc. Pobra bebè, l'he deixat abandonada al bosc, amb el mal temps que fa. Ai, que mal em trobe. Sent com si m'apretaren el cor. Ai! La vella se'n va remugant. Després es posa l'abric i ix baila pluja que no parava. No sé si faré bé en portar-me-la a casa. Ai! De tornada a la barraca, la bruixa deposita el cabasset, però de la llarg perquè la bebè es mantinguera calenteta. Però una espurna salta del foc i crema la mà de la criatura. A mi que no m'agrada res ni ningú. Només em faltava això. La vella va córrer a refugiar-se a l'habitació de dalt. La bebè no parava de plorar. Esta bestiola em tornarà boja. La bebè senzillament tenia fam. La bruixa, que per fi ho havia entès, li va donar llet de cabra, que és més sana. Poc després, la vella nota que la bebè se li va dormir tranquil·lament damunt del muscle.
A mi, que no m'agrada res ni ningú, per primera vegada crec que si en el cas que poguera jo... Ai, mare, a mi que no m'agrada res ni ningú. Bruixa vella, obri la porta, què fas que tardes tant? Ai, mare, a mi que no m'agrada res ni ningú, i menys este ogre horripilant. Obri la porta! Qui és? Dóna'm mateix aquesta criatura. Ara mateixeta, no tarde gens. No tinc elecció. Si no lo veig, l'ogre em menjarà i després es menjarà la criatura. Penso que... Ràpid, la bruixa agafa la bebè i la fica dintre d'una cassola. També agafa un tronc i el fica dins del cabàs i li dona. Ale, així els tens. Sobretot, no tragues la criatura del cabassent abans que arribes a ta casa. Si es gela, perdrà tot el sabor. Ei, porta el cabassí! Després, quan va estar segura que el gegant havia desaparegut en el bosc, la bruixa va anar a la cuina, on la bebè estava amagada en el fons de la cassola. La bruixa sabia que l'ogre descobriria de seguida el tronc i li va ficar dins del cabasset. Ai, mare, a mi que no m'agrada res ni ningú. Segur que torna l'ogre per a venjar-se. Va agafar la cassoleta, va deixar la seva barraca i va començar a córrer per a protegir al xicoteta. Sense alè, la bruixa va decidir fer una pausa, tot i la boja carrera pel bosc. No semblava que la bebè s'haguera despertat. A veure quina careta fa la meua xiqueta. I aleshores la bebè li van somriure. I la vella bruixa, a partir d'aquell moment, es va dedicar plenament a conrear a la bebè i ensenyar-la a ser la bruixeta més temuda i alhora bondadosa del bosc.